boira s'ha cessat damunt l'enciam, els planters d'escarola, les cols verdíssimes, xopes encara de rosada. El blat és insensible a la sol·licitud del vent i no gosa torbar la calma del matí. El sol llepa a clapes el castanyer, el vell roure, la noguera. La boira cobreix amb el seu mantell el sol, mort de fred. S'alçava un curt vol de guatlles. Tina, la gata, ha mogut les orelletes i mig obre un ullot carnisser, sorpresa d'aquella tan sobtada galania. Tot el camp emmirallava l'aleteig de les viatgeres, soles en el silenci del matí humit. Els ocells es perden rere el blat alt, per les mans de la boira. Dina renuncia avui de la cursa, a l'esforç de la casa, presonera de la melancolia del matí sense glòria, però no pot reprendre el son. Se aixeca, allarga l'urpa mandrosa, creua l'horta. Dina camina sense objecte entre les blauets i les ortigues, entre les roselles i el blat, per aquest sender de boira. Unes campanes toquen a migdiada i fan saber sense desconsol a tot el racó de la muntanya el traspàs del matí humit.